El que es torna a veure és, al cap i a la fi, que no tenim un sistema que vagi a garantir les necessitats de les persones més vulnerables. Al final, estem parlant que gas natural li ha sortit impune l'assassinat de la Rosa Pitarch perquè no hi havia un reglament desplegat d'una llei de la qual se n'havia fet bandera, que era la 24 de 2015. La qüestió està en que, a data d'avui, aquest reglament encara no hi és. Llavors, això és molt simptomàtic. A serveis socials no han canviat absolutament res, no s'han reforçat, no hi ha més pressupost. Llavors, al final, la gesticulació, i això és molt macabre, però la gesticulació d'un govern fent recursos, fent denúncies, quan al cap i a la fi allò que garanteix les condicions materials de la gent són les polítiques que tu fas, que tu reinventes, i això no ho has tocat, doncs això és molt simptomàtic. I al cap i a la fi, fora del discurs polític dels poderosos, del paper de l'administració pública, no hem d'oblidar que aquí estem parlant de persones. És a dir, darrere d'una mort hi ha una persona, és una senyora gran de 81 anys que vivia sola, que era usuària de serveis socials i que ni fins i tot la seva mort ha fet que canviïn les coses a nivell de funcionament.